Què tal, com estan? Benvinguts a un nou episodi d'Aigua Clara, el podcast que mira d'entendre el món. Mira d'entendre el món i d'intentar allò que dèiem, fer el món un lloc que sigui una miqueta més habitable, podríem dir. Recordeu què passava quan la Covid? Què fèiem a mitja tarda? Ens convocaven a sortir a tots els balcons o a la finestra o a la porta de casa per aplaudir els sanitaris. No? Sentíem un immens deute de gratitud amb les persones que estaven salvant la vida en un moment dramàtic. D'aquella gent, no només d'aquella gent, també hi havia altres feines, però vam aprendre que en deien que eren feines essencials o treballs essencials. Eren gent que tenien cura dels altres i legalment en dèiem que era una feina essencial. Potser va caldre un desastre com aquell de la Covid per entendre que les cures són essencials, però que no cal que hi hagi una pandèmia per entendre per què les cures han de ser un element fonamental. I no estic parlant de coses abstractes. Jo no sé si va ser el teu cas, però jo recordo la meva mare, mestressa de casa, que s'ocupava dels fills, dels pares, del marit, de la intendència, però també de les... dels problemes que sorgien en el dia a dia, en l'àmbit afectiu o de les relacions, algú que posava pau, que era exigent, és a dir, que estava allà complementant la importantíssima feina de portar el sou a casa, però que això era més aviat feina de l'home, no? Les cures i les dones, les cures i el fet que sigui essencial. D'això en volem parlar avui, perquè, no sé, Alba, però trobo que aquesta és una paraula, la de les cures, és un concepte que s'ha anat introduint cada vegada més en el llenguatge, potser de la mà de les esquerres i del feminisme, no? Sí, de fet, és un concepte que per sort existeix, per sort d'alguna forma ens l'ha regalat, no? El feminisme, i ens l'ha ajudat a capil·laritzar en tot allò que té a veure amb la nostra vida. De fet, ara parlaves de la Covid i et sentia, no, parlar sobre els sanitaris i les sanitàries, però sobretot també recordar de totes aquelles dones, per exemple, no, que amb aquells entorns més precaritzats com pot ser els supermercats, no? Les persones que se'n cuiden de la neteja, tots aquells sectors feminitzats, precaritzats, que van d'aquelles, sobretot, totes aquelles formes de tenir-nos cura que hem decidit que eren poc importants, però que ens ha de venir una pandèmia per dir, ei, compte, no, són essencials. Que és que si això no funciona al nostre món, les hem feminitzat, les hem precaritzat i els hem donat poc valor. I durant la pandèmia dèiem, no, és que això que és essencial, aquestes senyores que, per exemple, estan tenint cura de la nostra gent gran, no? Que ens n'hem de recordar i hem de canviar la societat perquè les hem de posar al centre. I com tot, fem aquells aprenentatges que el dia mai no ens en recordem. Llavors jo crec que és molt important això que dius, perquè ara quan parles de la teva mare, jo crec que com a societat patriarcal i capitalista tenim uns grans deutes amb les nostres mares, les nostres àvies, que ens han sostingut emocionalment i que sobretot han sostingut la vida, no? I que això ha estat tan invisibilitzat, tan ningunejat, val? I tan d'alguna forma expulsat als marges, quan el que parla a les cures parla de vida en majúscules. Si no hi hagués hagut una mare, aquella àvia amb qui podíem parlar, que hagués tingut cura de nosaltres, quan ens havíem d'alguna forma trencat per alguna cosa que ens havia passat, aquella persona que està pendent, que et mira als ulls, que t'escolta, que està d'alguna forma ajudant a créixer, no seríem qui som. I això no li hem donat valor, perquè hem donat molt valor, ens parlaves, no? La feina important de portar els diners a casa, evidentment, però hem de trobar l'equilibri. S'ha feminitzat això, per tant, el tema de les cures no és que s'hagi feminitzat, és que les que ho fèiem, però a més, quan ja hi hem incorporat el capital tot plegat, nosaltres ens hem trobat, no, sostenint vida, però a més donant, no, resposta a les necessitats i la urgència capitalista, i llavors tot plegat és molt complicat. I jo crec que en un món ferit com el que tenim, o ens hi posem de veritat, o realment posem la vida al centre, no parlem de conceptes naïfs i de coses que són poc importants, perquè tots i totes l'únic que volem és que els nostres fills i filles, per exemple, tinguin una bona vida, siguin feliços, tu, no? Què vols pels teus fills o les teves filles, al final? Sí, però ja sé que la vida no és tot de color de rosa, i que la felicitat demana un esforç. Però és que les cures és que tenen molt d'esforç al darrere, és que ens hi deixem la vida amb les cures, i a més són invisibles. Sí, han estat invisibilitzades. I en molts casos gratuïtes des del punt de vista que no s'han pagat. Quasi sempre. I ja està, no? Però quan tu dius posar la vida al centre, bueno, la vida ja està al centre, és que si no hi ha vida no hi ha res.
Però quina vida està al centre? Què és important a la nostra societat? Tirar endavant. A partir de què? A partir de, sobretot, la part econòmica, la part que ens marca el capital. La part material és important, sí. Jo crec que més que important ha estat una mica que ha ocupat quasi tot l'espai. Ha quedat al marge tot això que té a veure més amb tot això que parlem, no? Aquesta condició humana que té a veure amb la vulnerabilitat, que té a veure amb això, no? Aquesta relació més personal, més afectiva, més emocional, no? I també en el dia a dia, o sigui, perquè per exemple, no, amb les persones grans acabem en moltes ocasions traspassant la cura, no, a persones externes a la família, perquè no ho podem assumir per 1000 motius, però tot això on ens està portant? Quin tipus de vinculacions estem establint uns i altres? Realment tenim les cures, l'ètica de les cures, que avui em fa molta il·lusió que tinguem una experta que a més és una referent al tema, que és la Begoña Román, que ens pugui parlar d'això, però ens parla molt de la interdependència. Hem arribat a pensar, o sigui, hi ha gent que pensa que parlar de les cures és naïf. Jo el que crec que és molt naïf és pensar que som individus autònoms que no depenem els uns dels altres. En quin cap que no necessitem els uns als altres per viure. I això és el que el model, no, capitalista i sobretot patriarcal, en aquesta cosa del mascle fort, dur, que aguanta, no? Que ella en moltes ocasions parla, Begoña, d'aquest cowboy solitari, no? Això no funciona. Això no funciona, ni com a individu ni com a societat. I crec que és hora de que en comencem a parlar, i per mi és un tema cabdal si volem, com intenta fer l'Aigua Clara, entendre el món per viure una miqueta millor. Ha quedat clar. Però, per exemple, tu parles, o parlem, no, de les cures, que és un concepte, Albert Cura fa molts segles que està inventat, però això de les cures com a concepte per explicar una direcció ètica és relativament recent, no? Però curar remet a un problema previ, a una ferida prèvia, no? Llavors, tu quines ferides creus que són les que la cura se n'ha d'ocupar? Bueno, jo crec que hi ha tota una dimensió més social, més política, de com ens hem organitzat, de com ens relacionem, de per què avui en dia, per exemple, ens diuen que estem més connectats que mai, però ens sentim més sols que mai o més soles que mai. Què passa amb això? On ha quedat això d'aquesta interdependència, per exemple, no? Bueno, les aplicacions permeten que molta gent hagi conegut la seva parella, tampoc no et pensis. Sí, bueno, però una flor no fa estiu. O sigui, vull dir que pots haver conegut la teva parella, però... moltes parelles. O moltes parelles, perquè això també sabem que ha canviat. Depèn de l'objectiu final, però vull dir que et posa en contacte amb molta gent. Et posa en contacte amb molta gent, però des d'on, amb quin objectiu, i evidentment hi ha espais que pots construir una relació genuïna amb algú i que et pots conèixer a través de les xarxes. Bueno, no sé. És igual, i no pensem en parelles, estar en contacte. Penso en el WhatsApp, de cop i volta tens un grup de gent, pots enviar missatges, o sigui... Però per què penses, per exemple, que els nivells que tenim que tenen a veure, per exemple, amb temes d'ansietat, a nivells de depressió, que són altíssims pel que fa a la nostra salut mental, que ens estan dient que hi ha una afectació, que aquesta part més humana, no? Ens sentim una mica amb aquesta intempèrie que hem anat parlant en altres ocasions, però estem més connectats que mai. Hi ha alguna cosa que segurament aquesta connexió del conèixer gent, no sé què, potser no està acabant d'omplir unes necessitats més profundes d'aquest acompanyament, de saber que hi ets. No una cosa més superficial. Segurament el meu fill tindrà molts més contactes i amics i amigues que jo a la seva edat, però no sé quina qualitat tindran aquestes relacions o no. No sé al final si som conscients de com hem de tenir cura de les nostres amistats, per exemple. No ho sé. Però vols dir que això no forma part de la condició humana? Al cap i a la fi, un consell que tota la vida donaven als pares quan no hi havia xarxes socials és vigila amb les amistats que tens, no? Sí, no, però no és només vigila. O sigui, per exemple, igual que aquesta individualització, per exemple, dels problemes que tenim. O sigui, estem en una societat que hi ha aquestes dolències, que hi ha molta gent, no sé, per exemple, diuen que el 2025 la principal afectació de la salut, això ho diu l'OMS, serà la depressió. Per tant, el principal sentiment, emoció que circula entre nosaltres és un sentiment de desesperança, perquè la desesperança és l'avançada a la depressió. Llavors,
què ens passa com a societat que tantes persones que estan tan hiperconnectades es senten desesperançades amb la seva vida, amb el seu present, sobretot amb el seu futur? Quin tipus de societat de món estem construint que hi ha gent que pensi que la seva vida no val la pena ser viscuda? Amb uns índexs que tenim, d'ideació suïcida molt elevada. O sigui, què ens està passant? No? Aquesta deshumanització passa per aquest sistema capitalista d'individualització i, a més amb aquest masclisme que ha posat al centre una sèrie de valors de poder, no? El tema de has de resistir, has d'aguantar, has de tenir sempre allò que dèiem, no? Una mica la imatge d'home o de persona d'èxit, quines característiques ha de tenir. I aquí no hi entra ni la feblesa, la vulnerabilitat, no? El fet de poder-nos dir no estic bé, o poder-me posar a plorar, o poder compartir amb tu, o dir-te que et necessito per no sé què, no? Tot això ha quedat fora. Bueno, això ha començat a arrencar també, Fins i tot hi ha esportistes professionals, i en el nostre país futbolistes professionals que significarien, segurament simbolitzarien aquest mascle potent, famós. Hi ha alguns que ploren públicament i en alguns que diuen que han tingut... Penso en el cas d'Andrés Iniesta, per exemple, o de Bojan Krkić, per parlar de dos casos de jugadors molt populars del Barça. Jo crec que això cada vegada va més. L'únic que em pregunto és si la cura, tal com la podríem transplantar del seu sentit primigeni, vindria a ser com una tirita o com una vena que resol la ferida concreta però no les causes, diguéssim. Podria ser això, però ho podríem fer fins i tot més poètic. És aquella carícia que en un moment donat necessites, no? Que pot ser que la necessites en aquell moment donat, però també pot ser preventiva. També pots saber que hi ha aquesta carícia que t'abraça i que en un moment donat, si tens un mal moment, saps que hi ha algú que et pot acompanyar i que a més ho pots expressar perquè el teu entorn ho entendrà que et trenquis en un moment donat o que té a veure amb dir, doncs no sé si sóc capaç de fer això jo sola, doncs no, és que estem conjuntament aquí. La nostra societat ens intenta portar molt cap a aquest individualisme i això està confrontat d'una forma directa amb les cures. Les cures és això de dir, ei, podem fer-ho, no? D'alguna manera, i si et fereixes, estarem aquí per acompanyar-te. Però el que diem, no esperem a ferir-nos per posar-nos la tirita o esperar aquella carícia. Intentem fer-ho abans, perquè si jo arribo, igual que hem parlat en altres moments, en situacions traumàtiques, sense eines personals, però tampoc sense eines relacionals, no he construït un entorn cuidador de cura, perquè la cura es dona i es rep. O sigui, no puc esperar només que em curin, perquè que em cuidin, esto és un poco patriarcal. Vols dir... No? Ja portem 2 o 3 patriarcals, Home, és que a veure, ja saps que el nucli del problema... El nucli del problema. Continua. Doncs, no, i en aquest sentit, el tema de l'ètica de les cures no neix per generació espontània, tot un corpus conceptual que ha estat pensat, treballat per Gilligan, també a Joan Tronto, i en aquest sentit jo crec que és important, hi ha com 4 dimensions de la cura, que crec que és important també que les posem sobre la taula. Una és aquesta atenció, detectar la necessitat de la cura. Jo no puc tenir cura d'algú si no he tingut primer cura de mi mateixa, però abans de tot m'he escoltat, he tingut la capacitat de mirar-me cap endins, escoltar-me, de saber com estic. A partir de la meva pròpia coneixença, podré mirar a l'Antoni Bassas i dir, ostres, avui l'Antoni en cada per dinar em ve una mica tocat. Antoni, què et passa? No? I quan algú et diu què et passa mirant els ulls de veritat, és quan de cop i volta hi ha gent que diu, ostres, tu que ets psicòloga, tothom et deu explicar els seus problemes. I no, però potser és que pregunto amb l'escolta activa, perquè al final tant de bo la professió ens ho Vols dir que això no ho has estudiat a la carrera? No, i tampoc sé si em surt bé o no, ho intento. No, però és una cosa que pot fer tothom, que no cal ser psicòleg per entendre com està l'altre. Qualsevol humà ho pot fer. Ara, hem de voler fer-ho i hem de tenir la capacitat de estar disposats i disposats a sostenir que aquella persona se't trenqui. Aquesta és una. L'altra, l'assumpció de responsabilitat, en el sentit d'estar, això que dèiem, disposat a assumir coses. Val? Això, evidentment, quan tu li preguntes al teu fill, hi ha gent que diu, bueno, és que jo ara obrir aquest meló, ja, és que va d'obrir melons la vida, no? Perquè podem parlar de 1000 coses, però quan hem de parlar de temes personals, bueno, és que jo no sé si sabré, no? I això passa molt, i aquesta cultura tan masculinitzada fa que en moltes ocasions tu, mare, parla d'això, que en saps més. Com si nosaltres ens posessin un xip
soc dona i sabré parlar d'aquests temes. No, jo m'ho he currat, m'ho he treballat i he passat situacions difícils i he hagut de sostenir coses i això va d'assumir responsabilitat. I això va de que els homes també se sentin interpel·lats amb això. Per tant, hi ha una primera feina que és entendre que no hem d'esperar només que ens vinguin a curar, que nosaltres podem ser agents de cura. És que hem de ser agents. Aquesta reflexió és fantàstica, meravellosa, i això són aquells temes que els hem d'explicar als nostres fills i filles, perquè ells també poden tenir cura de nosaltres. O sigui, això, ells també. Els meus fills, a vegades ve el meu fill o la meva filla i diu, mama, què et passa avui? És que et noto tal. I jo li he de dir, doncs sí, mira, fill o filla, m'ha passat no sé què, i la mama no està gaire bé avui. Està trista o està... No sé, perquè ens hem d'acostumar a moure'ns en el món emocional, sense por. Sense por, al contrari. Llavors, a ells els serà molt més fàcil que quan estiguin malament sàpiguen que si venen a trucar a la porta, com que la seva mama els deia que hi ha moments que no està bé, ells també podran expressar que no estic bé. Però hi ha algunes d'aquestes ferides que no són tan grans com per necessitar que ens vinguin a curar de fora. Però no hem de poder autocurar-nos. Sí, totalment, però és que la cura no va de grans... Home, a veure, si tens traumes, sí, però que no va de quotidianitat. La cura va de, per exemple, d'atendre, d'escoltar, de sostenir, d'acompanyar, va d'això. I és en el dia a dia. Aquell, ei, què tal, com estàs? Pum, cop a l'espatlla. Bueno, allò que et deia del Barça, no sé què, o de no sé què. No, va de, ei, com estàs? Pausa. Tensió, que hi ha gent que diu, hosti, em pregunten com estic. Doncs, bueno, anar fent, però anar fent, què vol dir? Potser t'enganxen en un moment que tampoc no tens ganes de parlar-ne. Pot ser, sí. O que penses... Aquesta no n'ha de fer res, de com estic, o deixo d'estar. També. Si tens aquell amic o aquella persona amb qui li pots explicar... Ara t'anava a dir. Per tant, una de les conclusions que se'm començava a dibuixar al cap és que hi ha un mapa, una llista que hauríem de fer, és de pensar en quanta gent puc confiar els meus problemes de debò, no? Sí, i no, això és una... I segurament el mapa es va ampliant, perquè són aquells problemes que tenen més impacte i que, per tant... I aquí, per exemple, s'ha vist que tot el tema aquest de la sororitat entre dones, i això és així, perquè n'hem parlat en algun altre programa, però la resiliència es construeix, la resiliència a partir de situacions difícils, és com aquella capacitat de sobreposar-nos i fer front a les situacions adverses. Com que nosaltres hem hagut de fer front a... Vull dir, hi ha la genealogia femenina, però també individualment el fet de ser dona en un món com el nostre no és senzill i t'has de sobreposar moltes situacions, vas construint resiliència. I te n'adones que el fet de compartir, de dir, ostres, m'ha passat això, ho he passat fatal, compartir-ho amb una amiga, a mi també m'ha passat, ostres, i com ho has viscut? I comencen aquests diàlegs i es teixeixen aquestes relacions entre dones i dius, ostres, el meu mapa relacional que em sosté, bueno, està bé, tinc les meves amigues, el primer cercle d'aquestes que tu dius, problema està... Però llavors també n'hi ha d'altres. I com ho saps que no passa entre homes? I això és el que et volia preguntar. Tu creus que entre homes passa? Cada vegada més. Cada vegada més, però no és marca de la casa. No, perquè estem... No sé ara, però temps enrere estàvem més educats per aguantar. Per aguantar. Els homes no ploren, per exemple, no? Seria la frase arquetípica amb què es despatxaven moltes emocions, no? I després hi ha una cosa que jo penso que està per sobre dels gèneres, fins i tot, que és que fins fa poques dècades, quan algú anava al psicòleg, ja no dic al psiquiatre, però algú anava al psicòleg, bueno, aquest devia tenir un problema enorme. Pobre, va al psicòleg, no? Això ha canviat, no? Depèn. Hi ha gent encara que ve a la consulta i que prefereix no compartir-ho. Per què? Perquè encara hi ha gent que pensa que expressar i que té molt a veure amb quin rol s'espera de tu i que encara pesa, jo crec que encara una mica més amb els homes, determinats temes, compartir-los. Vas a la psicòloga, al psicòleg... Depèn de per què potser no s'explica encara. Ja. I aleshores tu creus que moltes vegades el problema amb què t'arriben aquestes persones és que no tenen ningú amb qui confiar els seus problemes? No, en moltes ocasions, a veure, hi ha entorns que les sostenen, evidentment. O sigui, nosaltres al final les acompanyem, però també estudiem tècniques, mètodes per acompanyar i des d'un lloc més professional. Però és cert que el món que hem construït és un món que jo crec que, no sé ara la Begoña Román com ho veurà, però
que hi ha aquesta part de deshumanització i que jo crec que les cures el que intenten és humanitzar molt les relacions, molt la vida, no? Que et sentis una mica... Saps a vegades que, ostres, sents que hi ha com, a veure, metafòricament, que hi ha com molta fred en la teva vida, que estan passant coses difícils, no? Però que hi ha com uns espais que són com avellotats, no? De dir, uah, aquí puc descansar una mica, no? Amb aquesta relació que tinc amb aquesta persona, amb aquesta... No? I són coses concretes. De fet, amb aquests 4 dimensions de la cura, que dèiem l'atenció, assumir responsabilitats, hi ha el fer-ho, no? El fer aquella acció de la cura. La cura és una cosa que també ho has d'anar fent a diari, ens hem d'entrenar. Llavors, què passa? Que hi ha entorns que són molt facilitadors i són molt bons exemples de cura, però hi ha altres entorns que són terriblement durs, freds, i que no hi ha la possibilitat d'aprendre de l'exemple, no? Amb fills i filles. I la nostra societat tendeix més cap a aquest lloc més fred, més dur. Mira, aixequem una mica la mirada i quin entorn ens trobem. A vegades és una mica desolador. Llavors necessitem referents, no? Femenins i sobretot masculins també, que trenquin d'alguna forma aquests rols, aquests estereotips, no? Aquests prejudicis, i que ens ensenyin que les relacions poden ser diferents. Els lideratges, per exemple. Els lideratges s'ha d'incorporar a la cura ja. O sigui, si tu vols mobilitzar un bon equip i treure el millor de tothom, tingues cura de la teva gent. Tingues cura de la teva gent. I això vol dir potenciar-los, acompanyar-los, ser comprensiu en determinats moments. No tot ha d'estar marcat, no hauria d'estar marcat tot pel capital, perquè és que si no, això ens porta a un lloc de destrucció humana absoluta. Tenim poc temps per això i, o sigui, quan dius el líder d'un equip, el líder d'un equip normalment té poc temps, tot l'equip té poc temps i treballen sota molta pressió i sota molta exigència. Com cures aquí? Bueno, però és que el món va d'això. Què volem fer? Seguir reproduint aquests esquemes o començar també a fer coses diferents? Volem arribar a final de mes. Però de quina manera? Mig morts? Sols? Amb depressions? Amb ansietat? Deixant la teva feina perquè portes un burnout del 15? Perquè s'ha de... Clar, ara tens diners, però... No, bueno, ja has de competir. És que estàs en un entorn molt competitiu. És que si no ho fas tu, farà un altre. Bueno, és que hem generat aquest món tan competitiu i les cures parlen molt més d'aquesta interdependència des d'aquesta part més de la cooperació. Però aquestes cures no canviaran aquest món. Bueno, han vingut aquí per fer això. El tema és, i a mi a vegades m'incomoda, no? O molesta profundament quan hi ha gent que et diu, bueno, però això de les cures és com menys tenir, no? I penses, bueno, però és que escolta'm una cosa, per molt que tinguis molts diners a la butxaca, val? Si al final et sents sol, trist, encursetat, que no pots mostrar... De què et val tot l'or del món, al final? A veure, soc psicòloga, no soc economista, soc economista diré una altra cosa. Però al final veus molta gent que sembla que a ulls del capitalisme ho té tot i que estan absolutament trencats. I el problema que tenim és que les xifres que apunten a com està la nostra societat pel que fa al benestar emocional no estem gaire bé. Llavors, alguna cosa està trontollant. Llavors, és important de dir, tenim una alternativa real, amb gent que l'ha estudiada, que l'ha treballada, amb un corpus teòric, amb estadístiques, anàlisis al darrere. Què passa? Que això no interessa, perquè és un atac directe a uns valors que han sigut els que han tingut el poder. Abans, al principi has parlat de l'autocura. Bueno, perquè l'autocura, que ha de ser entesa com una pràctica col·lectiva, però a nivell individual, però que és una forma de funcionar, no s'ha d'entendre com algo egoista, no? Jo, per exemple, en consulta a vegades passa, no? Que diu, no, és que jo he de prioritzar, no? A la resta. Això, per exemple, ens ho ensenyen molt a les dones. Posa't a la cua, no? Al final de tot. Doncs no, la cura passa, primer de tot, per tenir cura de tu mateixa. Si jo arribo, no? Desgastada, no sé, a un partit de no sé què, és que no me'n sortiré. No puc aportar al meu equip. Per tant, si el meu equip és el meu entorn, jo he d'estar bé per poder-ho sostenir. I això crec que tampoc en sabem gaire, de tenir-nos cura. Normalment prioritzem altres coses perquè no ens ensenyen i ens oblidem molt d'escoltar-nos. Què necessites, no? Quin punt estàs a la teva vida, quan necessites distanciar-te. Llavors, l'autocura passa sobretot per cuidar-nos i d'aquesta manera sabrem cuidar molt millor els altres. I dius que d'això hi ha una ètica. Sí. L'ètica de les cures. L'ètica de les cures. Què vol dir això? Doncs mira, l'ètica de les cures jo crec que és una gran oportunitat i que de fet jo crec que molt millor que t'ho expliqui jo ens ho pot explicar la nostra invitada d'avui. Doncs vinga.
I aquesta experta de què estem parlant és la doctora Begoña Román, professora d'Ètica a la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona. Begoña, gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Et trasllado la pregunta de l'Alba, no? Què és l'ètica de les cures? Doncs és un abordatge de l'ètica, és a dir, de la reflexió sobre la vida bona, que apareix en els anys 80 del segle XX i, per tant, és relativament novedosa i, efectivament, del món del feminisme. Perquè es fan ressò de que la ètica, com s'ha pensat tradicionalment la vida bona en la filosofia, ha estat sempre volcada en la racionalitat, l'abstracció, l'autonomia, allò que se considera universal, i elles trobaven a faltar el concret, el particular, la emoció i la fragilitat, la vulnerabilitat, la menesterositat, no? Per dir-ho una miqueta conceptualment, la ètica tradicional s'anomenava ètica de la justícia, imparcialitat, que acaba sent un contracte en condicions d'igualtat i simetria des que el fan el contracte, amb una perspectiva de benefici mutu. L'ètica de la cura diu, i quan no hi ha condicions d'igualtat? I quan hi ha condicions de discapacitat o d'asimetria? I quan no me podré beneficiar mai però necessitaré sempre, malgrat que no aportaré? I quan no estic parlant de la universalitat i de lo abstracte en general, sinó de lo particular i el que es passa aquí? I van posar l'èmfasi en el concret, en l'emocional, en les relacions, en comptes de l'autonomia. I per últim, però no menor, van centrar-se moltíssim en la veu diferent, que és com va iniciar-se tot amb Carol Gilligan. Una veu diferent que és la necessitat de la interdependència, una veu que tots els nens tenen, però conforme anem creixent, l'educació silencia la veu i ho fa més amb els homes, per el tipus d'educació molt més dura amb el tema de l'emoció i molt més permeable i més permissible a les dones. Anem a les categories. L'ètica de la justícia havia pensat més la vida del ser i l'ètica de la cura ha pensat el ser de la vida. I la vida és precària, menesterosa, contínuament necessitada de ser restablida. Aire, aigua, menjar, i mimos, i carinyos. I el llenguatge me'l dona un altre, no me l'he donat a mi mateix. I fa èmfasi amb això, amb la interdependència. I els nens tenen això? Són interdependents d'origen, diguéssim? Bueno, de fet, hi ha algunes teories que estan molt presents en l'ètica de la cura, que és que el primer concepte de responsabilitat no ve de l'accountability, del jo me faig càrrec i respon, d'un subjecte que té un poder de fer-se en càrrec, sinó del que no té poder però interpel·la en el seu plor. I el paradigma de la responsabilitat no és el líder que se'n fa càrrec, és el nadó que crida, amb la seva absoluta necessitat i dependència de que l'altre el socorri. Aquest és l'origen de la responsabilitat per qual l'altre pot respondre de quelcom. Deies, estem parlant del concepte de cures, hi ha un moment que li he dit, bueno, això ho ha posat sobre la taula en el llenguatge fins i tot polític, ho han posat les esquerres i el feminisme. Això és així? Sí, perquè ha estat un voler complementar que alguna cosa està fallant en el nostre món i, per tant, no serem conservadors. Cal fer algun canvi, alguna revolució, alguna tergiversació de valors, no? O capgirament dels valors. I si ara el valor és el self-made man, que pot a si mateix, l'autonomia, el poder, nosaltres anem a parlar del no poder, però no en el sentit de submissió, sinó aquest concepte de poder autosuficient no el volem, i per tant era un revoltar-se contra un poder dominant i conservador. Calia fer un capgirament. Com que m'agrada provocar i fer de periodista, sí. però no estaven posant també en valor l'expressió empoderar-se. Tu t'has d'empoderar, no has de dependre tant dels altres. Sí, però què tipus de valor? Què tipus de poder, perdó? El poder violent, el poder individual, el poder si guanyo jo els altres no, o aquest empoderament parla de capabilities, del que som capaços de ser i fer, i no arribem a ser capaços de ser i fer
més que en la interdependència. És un altre concepte de poder que l'altre estava massa vinculat a la corrupció, a la raó i a la violència i a la força. Això dèiem també, Bueno, jo vaig preguntar, Alba. Sí. Bueno, i ara, en relació a això del poder, crec que és molt interessant que sempre es diu, no? Nosaltres no és que vulguem aquest poder, és que volem que les coses es facin diferent. Si es fan diferent, hi haurà un altre tipus d'exercici, no? Però el poder tal com està tradicional, establert, aquest és el que no interessa, perquè segueix generant dolor. No? Parlàvem d'això de la cura. Curar i cuidar serien sinònims? En català moltes vegades el fem servir com a sinònims, però no, perquè el curar està molt lligat a una ferida prèvia. La ferida prèvia. Penseu, per exemple, es deien unitats de vigilància intensiva. Sí. I ara es diuen de cures intensives. I per què es diuen de cures? Perquè allà s'està fent... Hi ha una ferida i, per tant, se cura. Però moltes vegades jo cuidaré independentment de que no hi hagi ferida, perquè constitutivament som menesterosos, necessitem dels altres. Allò que dèiem abans, no? Estàs en un grup o la família, com estàs, et passa alguna cosa, avui veig que no fas bona cara, potser no hi ha cap ferida, però... Senzillament em preocupo per tu. D'acord. Em preocupo per tu. I fa la vida més bonica. Igual que tenim cura de l'ambient posant una planta. No hi ha cap ferida en l'ambient. És lleig l'ambient? No, però és més bonic. Tenir cura del detall. I quan fas les coses més boniques, jo soc una gran defensora d'incorporar, per exemple, la bellesa a través de les plantes, o sigui, que realment t'inspira. O sigui, t'inspira i et porta a uns llocs que t'aboca fins i tot a voler ser millor, voler construir alguna cosa més harmònic. I hi ha estudis molt interessants que expliquen com t'arriba d'alguna forma també a mobilitzar això, la possibilitat de cuidar el teu entorn, fer-lo més bonic, estar en un espai, en un context, que tot allò t'ajudi a trobar com aquesta harmonia. I al final va d'això, també. Hi ha països que això ho han sabut incorporar a la seva legislació o al seu sistema educatiu, o que podríem dir, home, doncs són països on la gent té més cura els uns dels altres? A veure, jo crec que hi ha cultures... es diu, no? Les persones latinoamericanes, totes, independentment del país que vinguin, tenen una manera de ser més afectuosa, més carinyosa, en el seu llenguatge fins i tot, no? I jo crec que sí que és veritat que hi ha cultures en què el tocar-se, la proximitat, el trobar moments per preocupar-te de l'altre i saber com està, i no només anar per feina, són cultures més càlides, fins i tot amb el clima, no? Però no necessàriament, que altres que són molt més fredes, fins i tot ens toquem, no ens toquem, com posem les taules separades en un restaurant, com generem trobades improbables o no, tot això hi ha cultures que ho cuiden més que altres, no? Però sí que és veritat que Suècia va adonar-se'n que el greu problema per a l'alliberament de la dona, per això dic que l'ètica de la cura sí que ve del feminisme i d'esquerres, però en Suècia, per 1972, això ho explica molt bé el documental La teoria sueca de l'amor, explica que el gran obstacle perquè la dona s'alliberés i s'empoderés amb un poder, diguem-ne, no violent, era les cures. Estava recluïda havent de fer-se encàrrec de la intendència, de la llar i de les tasques que són les labores, no? Sus labores. Bueno, el que jo començava dient de la meva mare. La teva mare era sus labores, les suyes, però les suyes eren els que els altres no feien per si mateixos, no? Exactament així. I és una labor repetitiva, Hannah Arendt diu sense història, i per tant, és obvi, no estan ben remunerades, no estan reconegudes, perquè cada dia s'ha de fer el llit, cada dia s'ha de fer el menjar, s'ha de fer la compra, has de cada dia dutxar-te, i són tasques repetitives en què no som originals i molt ingrates, perquè si tot estava bé, ningú et felicitava, però com fallés alguna cosa, tothom et deia que com és que eren les 2 i el dinar no estava fet, no? Exacte. I quan parlàveu també del Covid, no només les persones que estaven anant a supermercats i tal, o sigui, l'atenció domiciliària, les persones que són dependents i no arribava algú i estan efectivament molt desprestigiades, perquè són sense història, són sense reconeixement econòmic tampoc. Tornem a Suècia. Se'n van adonar que això era una feina sense reconeixement. I llavors l'Estat què va fer? Va decidir intervenir.
Exacte. I va posar una burocràcia de la cura, és a dir, jo te faré tota una intendència que l'Estat ho pagarà perquè tenim diners, perquè tu t'alliberis d'haver de, a la teva mare amb Alzheimer, haver d'estar cuidant d'ella i haver de renunciar a la teva carrera professional. Per tant, tu, dona, podràs anar a treballar, que l'Estat ja et posarà una cuidadora, perquè som suecs, som socialdemòcrates, som als anys 70 i som estupendos. Sí, i la idea és bona perquè hi ha cures que efectivament són molt esclavitzadores. I això va anar bé? En una part sí, en una part no. Intentem no polaritzar ni caure en el 0-1. En què va anar bé? Efectivament que moltes dones van poder fer una vida independent perquè no estaven lligades a les cures. Va anar també bé perquè la cura obligada és molt més farragosa. No és el mateix una cura desitjada, un bé moral imposat, ni és bé ni és moral, m'agrada recordar, no? I una cura imposada no deixa de ser també una violència. En aquest sentit va anar bé perquè va desenvolupar molt més aquest alliberament de la dona de les cures. En què no va anar bé? En què es van adonar que les cures també generen un tipus de lligam i d'intimitat i de què és important a la teva vida, que fa que és que no és una càrrega feixuga tenir cura, és que jo vull tenir cura del meu fill. No vull que algú vingui a cuidar-me el fill o cuidar-me el pare, és que jo vull cuidar el pare. I en aquest sentit se van adonar que tenen moltíssima solitud no desitjada i moltíssim suïcidi, diguem-ne... De les filles o de les dones? En general tenen un altíssim índex de suïcidi, més enllà de la vitamina D i el clima, té molt a veure amb que la cura no només lliga. O sigui, genera uns vincles molt més densos que el que algú vingui a fer-te les coses. És a dir, una cosa és que algú te netegi la casa i algú, per tant, que tu li paguis i demés, i el tipus de relació que fa el tenir cura de la casa, com tu te relaciones amb la casa, com tu li dones importància a que la planta estigui bé. És un tipus de relacions que canvia quan canvies el mitjà amb la qual se satisfà la necessitat. No és el mateix que te cuida una infermera que te cuidi la mama. I tenir la sensació de que ets important per algú, no? I que, per tant, està disposada a compartir aquest temps. Ostres, a nivell afectiu i emocional, clar, t'omple des d'un lloc que no que dius, bueno, em ve aquesta persona perquè la meva filla o el meu fill potser prefereix o tal, està treballant, i per tant la sensació de desvinculació, el tocar-nos, el cuidar-nos, explicar-te com estàs, el tenir la sensació que l'altre està abocant el seu temps amb tu, ostres, és una forma d'estimar. I fins i tot allò de el meu pare va cuidar, els meus pares van cuidar de mi quan jo era petit i ara cuido d'ells que són grans. Això ja s'entén. Però no és fàcil i suposo que com tota la vida s'ha de trobar l'equilibri, perquè jo he sentit moltes vegades a mitjans de comunicació allò de qui cuida el cuidador. És a dir, el vincle està molt bé i ens fa sentir propers, però el desgast físic i psicològic de treballar amb una persona que potser ha perdut el cap, amb una determinada malaltia, que li has de fer tot, que has de tenir molta paciència, això també desgasta. Moltíssim, i per això la cura de, per exemple, malalties com ara l'Alzheimer o demències, és tan important que la persona malalta estigui bé, curar no se cura però se cuida, com el cuidador, perquè aquí cal la intendència de l'Estat. Clar, cal una mica de Suècia, cal una mica de Suècia i una mica de cosa personal, no? Sí. Sí. I aquest equilibri em sembla que no l'hem trobat o que costa molt de trobar, no? Bueno, costa molt de trobar perquè ve des de la criança. Des d'una criança, que tornem al tema del feminisme, la veu de la cura ha estat silenciada amb una educació que ha estat molt repressiva amb aquesta mostrar la teva dependència, mostrar la teva fragilitat, i als nens, des del bon començament, se reprimeix la manifestació de la seva sensibilitat. M'agrada pensar que això està canviant, que els nostres fills i els meus alumnes barons són, en el millor sentit de paraula, sensibles, i que són nois que han entès que no tenen per què silenciar la veu de la cura. Però a nivell de societat, o sigui, això a nivell micro crec que ho hem aconseguit, a nivell de família, a nivell de parelles, però a nivell de societat, a nivell d'organitzacions que cuidin, això a nivell de la psicologia social de les empreses, però també de lideratges que cuiden, i a mi m'agrada parlar d'una burocràcia que té cura, que quan fa la burocràcia que s'ha de fer perquè no cal caure en arbitrarietat i en relativismes, és burocràcia perquè és a garantia d'igualtat i d'imparcialitat, però a més se'n fa càrrec de l'especificitat, del cas, de la particularitat, i quan vas a una oficina, a una administració pública, que no te preguntin què vol,
sinó que diguin, bon dia, com et puc ajudar? O sigui, la cosa és la mateixa, em sembla que no. Ja sabia jo que amb l'Aigua Clara prendríem moltes coses i amb la Begoña Román, que vas proposar que vingués en aquest episodi d'avui que estem parlant de les cures, també, però no m'hauria imaginat mai que hauríem sentit parlar com d'una burocràcia bona. Doncs la necessitem, Oh, això segur. I, per tant, la resposta serà la cura. Però som capaços de crear-la? O s'estan fent passes per crear-la? Jo crec que sí. Ja comencem a tenir literatura d'aquestes feministes que parlaven molt més de les cases, de les mames, ara estem parlant de tenir cura de les organitzacions i de la burocràcia, fins i tot. I, bueno, triguem un temps, des de que la filosofia i les ciències comencem a pensar, fins que arriba al món, triguem, però crec que, bueno, que com ho necessitem tant, serem capaços de crear les maneres d'arribar-hi. El que passa és que, clar, per mi és tan revolucionari que és construir una narrativa absolutament nova. I en moltes ocasions dius, m'agrada, però com ho faig? No? I aquí és on, perquè és construir, clar, tot un nou camí, no? I jo crec que hi ha molt de, bueno, hi ha molt de recorregut. El que passa que a mi m'interessa molt perquè al final les organitzacions es transformen si hi ha gent, individus que han emprès aquest camí, no? I crec que segurament, doncs, no totes les dones, però una part de les dones, doncs, perquè ens toca i altres, doncs, perquè ens hi sentim a gust, hem fet aquesta transformació, però això, per exemple, que ara deies, no? amb els homes, no? Per exemple, com podem... perquè jo crec que l'expressió emocional cada cop s'està obrint més amb els nens, tot i que la pressió de gènere, jo crec que això que dèiem, amb els nens petits, amb el sexe masculí és molt més dura per aquesta incapacitat emocional a vegades que intenta portar-los cap allà, però llavors la teva expressió emocional, com la transformes llavors amb cura? Perquè ara alguns, jo ho veig, són més capaços d'expressar emocionalment com es senten, però llavors a fer el pas de jo expresso el que... però també, perquè a vegades cuidar passa per renunciar a coses, no? Llavors, aquí com podem potenciar, fer aquest trànsit? Bueno, això, perdona, la pregunta era per tu, però jo a vegades ho veig amb els nens que tenen germans més petits. Hi ha un moment que se'ls dispara, no sé si es pot dir així, com un instint de protecció, per exemple, no? Sí. Sí. Jo crec que moltes vegades la cura no se transmet tant oralment i amb grans discursos, que és més propi de l'abstracte i de la justícia, com en els referents morals que tu tinguis al voltant. I quan tu tens una fragilitat que ve per el germà menor, és quan pot ajudar-hi la biologia, però sobretot ajuda la satisfacció, insisteixo. És que l'ètica de la cura te recorda que la vida és més bonica i més bona quan no només et cuides, no, que et cuidin i sobretot que tinguis algú a què cuidar. El fenomen del mascotisme, que la gent té mascotes, no només és perquè li fan companyia, és que també tenen algú de qui fer-se'n càrrec i això fa la vida bonica també. I a sobre la mascota, si és un gos, és extraordinàriament agraïda, que està esperant que arribis per mostrar que està contentíssim de veure't, que és una cosa que a vegades no passa a les famílies, no? Que més aviat, bueno, doncs ja ha tornat. I paga la pena les 3 vegades que cal sortir al carrer, no? Sí, perquè l'animal està com encantat de la vida. Per això diuen, no?, que tu has de procurar ser com el gos es pensa que ets. Un tipus que val molt la pena. No? Sí. Això sí. Està molt bé. No, i llavors, i en aquest sentit, amb el tema de l'ètica de les cures, i jo també, altres reflexions, no? Perquè com podem aconseguir que es prestigi tot això? Bueno, per a començar per la infraestructura material econòmica. És a dir, si és tan important pel manteniment de la vida, no pot ser que siguem tan explotadors en la qüestió econòmica. Sí, és essencial. És essencial millorar econòmicament les tasques de les labores. Per què? Perquè són submergides, perquè són economia molt negra, en el sentit de que no és res legal. Això per una banda, millorar, perquè són cabdals, no? És molt carinyós amb els meus pares, és molt carinyós amb els meus fills. Bueno, doncs si és tu també carinyós amb ell i paga millor. Clar, comencem perquè el material és molt important. Aquí el Marx la va encertar. I per continuar amb el tema Quin podcast que ens està quedant. Amb el tema del prestigi, no?
És a dir, són tasques molt importants. S'ha prestigiat i no estigmatitzat la psicologia i anar de psicoteràpia quan van canviar de malaltia mental a salut mental. Doncs també és molt important que les gerocultores, les persones que curen, els auxiliars d'enfermeria, siguin professionals de prestigi, perquè fan tasques tan importants com el cirurgià. Sí, què serà de nosaltres sense infermeres que ens cuiden? No només necessitem cirurgians que ens operin. I tant. I continua sent, no obstant això, l'infermera una professió secundària respecte al metge, no? I així podem continuar dient. Bueno, en aquests casos sempre recordo la figura de l'enyorat Carles Capdevila, que en els últims anys de la seva vida, que a conseqüència de la malaltia, va posar en el centre dels seus interessos la figura de les infermeres, no? I explicava que en alguns moments de crisi greu, quan havia experimentat algun col·lapse, apareixien tot de professionals que s'ocupaven de malaltia, però que va aparèixer una infermera que se'n va adonar que estava patint moltíssim, el va agafar de la mà, diu, i allò, no saps tu l'efecte que em va fer. I era una infermera que es va limitar a agafar-me de la mà mentre els altres estaven fent la seva feina. No dic que no, però bueno, estaven amb els tubs o amb les injeccions o amb el que fos per remuntar-lo en un moment de crisi, no? I ell, del seu agraïment, bueno, la seva obra periodística dels últims anys de vida n'és plena d'actes de reconeixement a la feina de les infermeres, no? I no es tracta només de lloar les infermeres, sinó aconseguir que els metges també tinguin cura. No només se dediquen a curar. Totalment, sí. De fet, permet-me que amb el tema del benestar emocional hi ha una sèrie de variables que normalment són com molt concloents per evidenciar, no? que tenen un impacte directe amb el benestar de les persones. I una és les xarxes, no? Tenir xarxes de suport relacionals positives, però n'hi ha una que és molt curiosa que té a veure amb la prosocialitat, no? Amb fer accions que tinguin a veure amb tenir cura de les persones. O sigui, està estudiat que el tenir cura de la gent té un impacte molt beneficiós en el teu nivell de benestar emocional. O sigui, et satisfà a uns nivells que et genera aquesta sensació, no? Segurament que té alguna molt atàvic. Al final, no? Entenc, no? Com a espècie ens hem de cuidar per poder sobreviure, no? El que és curiós és que ens hàgim desvinculat tant d'això que és tan important i hagi quedat tan als marges, no? Sí, això part de la culpa la té la filosofia, que en el segle XVII, sí, a vegades també hem fet coses bones, però hem fet algunes molt dolentes. El Hobbes és una miqueta el responsable d'aquest fong hobbesià que s'ha creat a si mateix, que no deu res a ningú, i que té por dels altres i que necessita posar contractes i lleis per tot arreu. I apareix el Leviatán, no? I que l'home és un llop pels altres homes. Això mateix. Aquí hi ha un origen de ens ho hem cregut, perquè hem fet una societat en què fem comunitats a la defensiva, no? Com deia el Vázquez Montalbán, contra Franco vivíamos mejor, però són societats a la defensiva. No som capaços de mantenir comunitats d'unió propositives i positives i que no sigui la compulsió emotiva del moment, sinó a llarg termini amb la perseverança. Sí, això és el que els hi passa a les esquerres, però no és objecte del podcast d'avui, allò de si tu no vas, ells vuelven. Bueno, sí, però tu què em proposes? Ja sé, ells són muy malos, però tu què em proposes? I no sortim d'aquí. Em sembla que ha quedat bastant clar, no? I tant. Bueno, sempre estaríem hores i hores, no?, escoltant-la, però no sé si, perquè encara quedi una miqueta més clar, no sé, Begoña, si ens podries recomanar algun llibre, alguna pel·lícula, alguna sèrie, per poder aprofundir més amb el tema aquest de les cures. Sí, mira, l'origen de tot això és la Carol Gilligan, que va venir a Barcelona i va fer un parell de conferències en el 7 i en el 2013 que es pot trobar en Ètica de la cura, la Carol Gilligan. La companya Victoria Camps ha parlat últimament molt, també molt bé, i té un llibre que es diu Ètica de la cura. Però la gran referent és una canadenca, que és Joan Tronto, que parla de Caring Democracy. Tenim cura de la democràcia. Tenim cura de la democràcia. Tot un altre tema. Que aquest és un altre tema. I que més ens val? Doncs sí, professora Román, moltes gràcies. A vosaltres, un plaer. Bueno, doncs fins aquí aquest podcast d'Aigua Clara sobre les cures, eh? Què et sembla? Entendre el món per viure una miqueta millor, eh? Sí, sí. Amb receptes clares. Jo crec que avui ho hem aconseguit, però això ja ens ho diran els espectadors i els oients amb els seus comentaris. I tant. Fins una pròxima ocasió.